La participació al segon cribatge massiu amb automostra fet a Roses aquests darrers dies ha caigut considerablement. De les 1.305 persones que van participar en el primer dut a terme a principis de mes, en aquest segon només hi han pres part 539 persones. 289 ho van fer el dimecres al matí i 250 a la tarda d'aquest dijous. Això significa que la participació ha caigut un 59% si la comparem amb el primer cribatge. Tot i aquesta baixada considerable, a Roses és on s'han recollit més mostres a nivell provincial. Penseu que aquests 539 persones que han vingut és un 5% de la població cridada i per tant, doncs, tot i que creiem que hauria vingut més gent, sí que és veritat que si ho comparem amb altres ciutats i altres viles que també estan fent aquest mateix cribatge aquests mateixos dies, doncs estem molt per sobre d'aquestes altres poblacions. Per tant, tot i que no seria el que voldríem, sí que podem estar mig satisfets perquè la resposta de Roses de moment és la més alta que hi ha hagut arreu de les comarques gironines. El motiu d'aquesta caiguda de participació pot ser que moltes persones que van donar resultat negatiu en el primer cribatge ja no hagin participat en aquest a l'estar segures que no són portadores del virus o pel poc marge de temps que hi ha hagut entre el primer i el segon cribatge. Un altre motiu pot ser que en el primer, al ser una novetat aquestes proves amb automostra, hi participés molta gent per saber com funcionava aquest mostreig i els kits d'autopresa, o també pot haver influït la contractació laboral de temporada on molts rosins i rosinques esperen poder començar a treballar ben aviat i no es poden permetre estar 10 dies confinats a casa si el resultat és positiu. Per tant, hem de ser conscients que hi ha una realitat econòmica al nostre municipi, que hi ha gent que fa molt de mesos que no treballa, que ara pot començar a treballar i també s'entén que algú no vulgui jugar-se-la en donar positiu. Tot i la sensació de seguretat que pot tenir la ciutadania amb la flexibilització de les mesures de seguretat Covid i l'administració de la vacuna, el regidor de Sanitat recorda que el virus encara està entre nosaltres i que encara falta un gran segment de població per ser vacunada. Per aquest motiu recomana no baixar la guàrdia i seguir amb les recomanacions de les autoritats sanitàries per evitar contagis i trencar amb la cadena de transmissió del virus.